Varen ser 5, però podrien haver estat 6 o 7. La humiliació als campions del món no té precedents en una selecció que defensa corona. I això que al primer temps el partit seguia fil per ran del guió previst. Espanya tenia la possessió de la pilota i en una de les primeres arribades Diego Costa provoca un penal. Xavi Alonso el transforma al minut 27 i avança a la roja. Res feia pensar que el debut es convertiria en un malson. El punt d'inflexió es produeix al final de la primera part. D'una oportunitat claríssima de Silva per fer el 2-0, es passa l'empat de Van Persie, després d'una sèrie d'errors en cadena. Piqué falla la marca del fora de joc. A Ramos li guanya l'esquena i Casillas ni surt ni es queda sota pals. Y ese 1-1, pudiendo haber ido 2-0 al descanso, pues quizá el equipo lo deja tocado. Nosotros hemos caído probablemente en la trampa y sobre todo a partir del 1-1, al final del descanso, pues es la segunda parte, pues ha sido muy mala. Tan dolenta que Espanya es desfà per complet. Al 54, Robben comença el seu recital particular. Destapa les mancances defensives d'un equip que no va mostrar capacitat de reacció en cap moment. El tercer gol, precedit això sí d'una falta de Van Persie a Casillas, acaba d'esfondre a la roja. L'actuació del porter del Real Madrid va ser especialment desafortunada, controlant malament una pilota i regalant a Van Persie el quart gol. Pedir perdón por la actuación mía personal y nosotros quizá hoy, ya te digo, empezando por mí, pues no hemos tenido el día más propicio para jugar un partido de estas características. Quedaven encara 20 minuts per endavant i la sensació a Salvador de Bahia era que Holanda podia marcar en qualsevol jugada. Físicament, la diferència entre tots dos equips cada vegada es feia més gran i aturar Robben era missió impossible. El 5è gol n'és una bona mostra. Al final, 5-1 i el pitjor de tot no és el resultat, sinó les sensacions que deixa la selecció campiona del món en el seu debut.